introducció de paraules noves a la llengua és una cosa de tots els temps, no solament d'ara. No és una cosa del moment actual, per la importància de la tecnologia i per la rapidesa en les formes de vida. Actualment, evidentment, en aquests moments hi ha una gran aportació de paraules noves per aquests motius, però l'entrada a la llengua de paraules noves, és a dir, neologismes, és una cosa de tots els temps. És a dir, passaven al segle XII, passaven al segle XIII, en el segle XVI, en el XVII, i ara segurament ocorre més que mai. No tenim aquestes dades, però si les tinguéssim segurament hi hauria sorpreses. En el sentit que jo crec que les paraules que s'han anat incorporant a la llengua un cop que aquesta ha estat formada representen una proporció bastant més gran del que en principi podríem pensar i que el que se'n diuen paraules patrimonials, que són aquelles paraules que no s'han incorporat a la llengua, sinó que sempre hi han estat, perquè són paraules que ja existien en llatí, i així com el llatí es va transformant en català, aquestes paraules anaven transformant-se, evolucionant, però són paraules que sempre hi han estat, són les paraules patrimonials. Jo crec que aquestes paraules representen una proporció menor del que en principi podríem pensar. És a dir, això ho dic per destacar la importància dels neologismes, que és com un torrent que contínuament es va abocant-se a la llengua. La majoria de paraules són creades per alguna persona en concret, tenen autor. Sempre hi ha algú que inventa, diríem, les paraules, que les encunya, que les crea. Si bé, en la immensa majoria dels casos no sabem qui és l'autor de les paraules. En alguns casos sí que ho sabem. Sabem qui va crear, per exemple, la paraula benzina, que per cert és un alemany, que per cert es va crear a partir d'una paraula d'origen català. Sabem qui va crear la paraula genocidi i quan. Sabem qui va crear la paraula estatística, que després va passar a totes les llengües a partir de l'alemany i que en català es diu d'una manera interferida per l'espanyol, amb aquesta forma estadística. En totes les altres llengües diuen estadística. En fi, hi ha moltes paraules que sabem qui les va crear i a vegades sabem quin dia i quin mes i quin any es van crear, com la paraula genocidi mateix. Totes les paraules surten d'altres paraules i no hi ha altra possibilitat. Llevat pot ser en el cas de les onomatopeies, que són aquestes paraules que es creen reproduint sons naturals, allò de boom, el zig-zag, ziga-zaga, però a part d'aquest cas especial, les paraules sempre surten a partir d'altres paraules, mitjançant una sèrie de recursos que les llengües tenen, recursos de tipus morfològics, semàntics, és a dir, una paraula nova pot aparèixer per la derivació, és a dir, fent un derivat d'una paraula, afegint-hi un sufix, un prefix, pot sortir per composició, agafant dues paraules i fer-ne un compost, pot sortir per un procediment que es diu mots encreuats, que no és ben bé composició, sinó que has agafat dues parts de paraules, i juntar-les. És el que va passar amb informàtica, que no és ben bé un compost, sinó que informàtica, que és una paraula que sabem qui la va crear també, va ser un francès, i la va crear ajuntant un element, un primer element de la paraula informació i el segon element de la paraula automàtica. Aquest senyor va crear informàtica. En aquest procés de generar paraules noves, que és una cosa que fan totes les llengües, normalment, pràcticament quasi totes les llengües el que fan no és crear alguna cosa original, sinó agafar una cosa que una altra ha creat. És a dir, sempre hi ha una llengua, que és la que crea la paraula, o vaja, la paraula es crea en l'àmbit d'una llengua, d'una comunitat lingüística, i les altres el que fan és adaptar-la, ja sigui simplement adaptar la paraula, això es diu un manlleu, o reproduir l'estructura que altres han creat, una estructura d'un mot derivat, un mot compost, un sintagma, una ampliació semàntica, el que sigui. D'una manera complexa, que donaria molt per parlar, normalment es fa seguint unes cadenes de transmissió, d'una llengua passa a una altra, d'aquesta a una altra, hi ha unes llengües que fan de pont, d'enllaç, i això està molt en relació amb el paper, amb el rol que juga cada comunitat lingüística. En aquest moment l'anglès
és un focus generador de paraules noves i a partir de l'anglès es van escampant cap a altres llengües. En altres èpoques era el francès, una gran part del lèxic científic, tècnic, té un origen francès. Les llengües subordinades tenen una característica i és que per la seva mateixa situació de subordinació no creen res original, estan condemnades a no poder crear res de manera original, sinó que tot ho agafen de la llengua dominant. En el nostre cas, totes les novetats lèxiques ens venen imposades per l'espanyol en el sud i pel francès a la Catalunya del Nord i per l'italià en el cas de l'Alguer. Això explica que el nostre lèxic modern estigui dividit. És a dir, sempre sistemàticament en el sud tenim un neologisme que coincideix amb la paraula espanyola i en el nord tenim un neologisme que coincideix amb la paraula francesa. És a dir, al sud diem un diari i al nord diuen un jornal, perquè en espanyol es diu diario i en francès es diu jornal. I al sud diem un cotxe i al nord una voitura i a l'Alguer diuen una màquina, perquè en italià es diu una màquina. Això és una característica important del català, que tenim un territori dividit en diferents estats i, per tant, el català és una llengua subordinada a diferents llengües que fan de referent per a la innovació i ens creen aquest estat de divisió de la llengua. Quan un alemany va crear la paraula estadística a partir d'uns elements llatins, i a partir de l'alemany aquesta paraula es va escampar per totes les llengües europees. A totes les llengües europees va entrar la forma estatística, amb diferents pronunciacions, però amb una T. Només l'espanyol va produir una alteració per uns creuaments que va fer aquesta llengua, amb la forma estado o el que sigui, i l'espanyol va crear estadística amb D, però és una cosa que només fa l'espanyol, això. Llavors, què passa en català? Doncs que els catalans del sud sempre han dit estadística perquè tenim el referent de l'espanyol i no en tenim cap altre. Segurament el català del nord, vaja, segur, diuen estadística. I això passa amb moltíssimes paraules. La paraula, què sé jo, billar, el joc del billar, aquí es diu billar perquè es diu billar sense D final. Totes les llengües ho agafen del francès billard, que acaba en D. En italià és billardo, etc. Llavors, l'espanyol, com que té dificultats per articular una R i una D al final d'una paraula, suprimeix la D i diu billar, com diu estàndard sense la D per aquesta mateixa raó. Llavors, el billar o el billard és un objecte bastant nou que ens arriba amb la forma espanyola, no en la forma original, sinó en la forma espanyola. I aquest fenomen es produeix sistemàticament. Els mitjans de comunicació en qualsevol llengua i en qualsevol país fan un paper essencial en la transmissió de paraules noves i en la difusió de models de llengua. És a dir, un paper que en altres èpoques potser feia la literatura o altres agents, en aquests moments és evident que fan els mitjans de comunicació. Per tant, jo crec que és molt important que la nostra societat posi un interès especial en aquest aspecte, sobretot a través dels professionals de la llengua, els assessors, els correctors, que són els qui han d'orientar aquests mitjans i ho han de fer especialment en el cas del català perquè per les circumstàncies sociolingüístiques i sociopolítiques aquesta orientació es fa molt necessària. Les condicions d'existència normals de les llengües en general estan molt lligades, depenen molt de l'existència de poder polític, d'estructures d'estat, i, per tant, estic convençut que el futur de la llengua catalana també depèn de si els catalans som capaços d'assolir aquest poder i aquestes estructures d'estat. Això és l'únic que pot garantir un futur de normalitat i d'integritat i de plenitud de la llengua.